Generalitat de Catalunya les doni segons el color polític del govern de torn i els destinataris del govern de torn, és un sistema de prova que solament porta una cosa, i és el més absolut descrèdit de la Creu de Sant Jordi, la qual arribarà un moment, jo crec que ja ha arribat fa temps, el moment en el qual és un timbre d'honor dir no tinc la Creu de Sant Jordi, perquè la llista dels que no tenen la Creu de Sant Jordi és bastant més prestigiosa que els que la tenen, amb algunes honrades excepcions, com ara el senyor Estruvel aquí a la meva dreta. És la meva opinió, exclusivament. Però vaja, repassin vostès la llista de concessions de les Creus de Sant Jordi dels últims 31 anys, aproximadament.